Bona tarda i benvinguts i benvingudes a un nou programa del Derbi. Avui també tenim un programa força especial, com el de la setmana passada. En aquesta ocasió, els dos equips han tornat a guanyar. Parlo de tornar a guanyar, amb l'Espanyol em remunto ja fa un parell de setmanes, perquè la setmana anterior vam veure que no va ser el cas. El Barça, per la seva banda, va guanyar l'Atlético de Madrid 0-3 al Civitas Metropolitano i l'Espanyol va saltar la Romareda, podem dir, perquè també jugant bastant més de local que de visitant. I van guanyar per 0-1. Bueno, Rega, comencem amb tu. Dues victòries importantíssimes, eh? No sé quina dels dos equips és més important. Jo crec que són situacions bastant similars, no? A les dues lligues, a les dues divisions. Sí. Perquè vosaltres manteniu tercers, també va ser una jornada que, com veurem més endavant, va guanyar tothom, bueno, tots els vostres contrincants també van sumar de 3 pràcticament, llavors també era bastant important doncs, guanyar per no caure en la classificació, que sabem que una derrota pot significar un ball molt important de posicions, i el Barça, que per fi va aconseguir la segona posició després de guanyar l'Atlètic, com he dit, 0-3, i de que el Girona, per la seva banda, perdés contra el Getafe. Si no m'esperava jo que perdés contra el Getafe, la veritat. Bueno, era un partit complicat, sortida complicada, el Coliseum, l'Espanyol anava a dir, el Girona no està tampoc ara en una bona... O sigui, no està en la dinàmica de principi de temporada. Òbviament, sí. Llavors era un partit doncs, que es plantejava complicat, efectivament no va ser, perquè van perdre 1-0 i han caigut a la tercera posició. Per l'alegria meva... Estem contents avui, no? Jo estic content. Molt bé, la segona posició em sembla bé. Així m'agrada. A mi la tercera també. Doncs bé, tothom content. Mirem cap a dalt. Tothom content. La teva samarreta, em pot explicar una miqueta d'on ha sortit? Bueno, sempre que hi ha un viatge, cau una samarreta. Sí, això ho sabem ja. La meva germana va anar... No és viatge ni teu, no? No, ni meu. És importada, vale. Va anar a Itàlia i jo li vaig dir, pues la samarreta de la Juve ha de caure. Molt bé. Vaig pensar a posar-me a Pogba perquè era... carisma. Però clar... Sort que no ho vas fer, també et dic. No, sí, perquè veient com està la cosa ara, no... Retirado, vamos. Igual no t'ho has sortit gaire bé. La teva té història, també. La meva, evidentment, la setmana passada vam parlar del nostre viatge a València, el Reca va venir amb la del Levante, amb Sergio Ballesteros. Jo us vaig dir, també, que m'havia comprat una del Levante, però vaig vindre amb la del València per fer una mica de la rivalitat, del derbi, del segundo derbi, i avui sí que porto la que em vaig comprar al partit del Levante, de la temporada 18-19. Estic tirant de memòria completament, no sé si 18-19 o 19-20. Hi ha un 19, és 18-19 o 19-20, no sé quina de les dues, que vaig estar mirant. No sé si me l'hagués pogut posar nom. En Bardi. Ostres, no vaig pensar en Bardi, però jugón, és veritat, vaya falta estirava el cabron. I després també vaig veure que aquella temporada estaven Roger Martí, evidentment, i Morales. Roger Martí és molt... Hagués molat qualsevol dels tres, en veritat, Bardi també hagués sigut carisma. Morales és top, també. Sí, Morales jo crec que màxim referent, o dels màxims referents de Levante. Sí, però ara s'ha passat al Villarreal, al Mercadona, s'ha passat al Mercadona. Però bé, un dels símbols del Levante, sens dubte. Sí, òbviament. Doncs bé, com us hem dit, avui farem un breu repàs dels nostres equips, això és una cosa que fem sempre. I després també tindrem un minijoc que us hem portat. Hem recuperat, bueno, no us hem portat, no és nou, perquè hem recuperat una de les seccions amb les que vam començar el programa, que més endavant us desvelarem, però primer de tot, com sempre, parlarem una miqueta de Barça i Espanyol. Bé, doncs el primer que farem és parlar una mica de com els juguen els nostres equips. Primer parlarem del Barça, que tenia una sortida bastant complicada, per no dir de les més complicades de la temporada, contra un rival com és l'Atlético de Madrid, que evidentment doncs, és un equip que sempre està en les posicions de dalt de la Lliga, aquest any no és menys, tot i que ara amb aquesta derrota ha caigut a la 5a posició, a favor de l'Atlètic Club de Bilbao. Però bé, un camp, el Civitas Metropolitano, molt complicat, contra un rival també sabem que és molt dur, sobretot per exemple al Barça sempre li costa molt anar a jugar al Metropolitano, ja sigui el Wanda o el Civitas, li costa molt sempre. L'any passat van guanyar per la mínima, fa 2 anys crec que també van guanyar 0-1
un amb gol de Messi i l'altre amb gol de Dembélé. La bajona és evidente, no? I en aquesta ocasió van guanyar, com esteu veient, per 0-3 amb gols de Joao Félix, que raro, sembla que li agrada marcar l'Atleti, ho va fer a l'anada, quan van guanyar per 0-1 precisament a Montjuïc, i ara també ho ha fet doncs, en aquest partit. La llei de l'ex. Lewandowski i Fermín, que ara entrarem una mica més detall de com va ser el partit. Primer de tot, abans de començar el partit, fins i tot parlarem de la convocatòria. Començàvem amb sorpreses per l'absència de Joao Cancelo, que com bé sabem és un dels jugadors més destacats del Barça, jo diria. Jo sempre dic que és un fitxatge obligat del Barça aquesta temporada. I començàvem amb sorpresa perquè es queia de la convocatòria a l'últim minut, pràcticament. Primer de tot es va pensar que era per molèsties físiques, sabem que porta, per exemple, arrossegant molèsties al genoll durant pràcticament tota la temporada, igual que Araujo, i en un principi es pensava que podia ser per molèsties físiques. Després el mateix Fermín va confirmar que era per una situació personal greu, que l'havia deixat fora de la convocatòria, i avui, precisament, una hora abans del programa, pràcticament, Fabrizio Romano i més periodistes han confirmat que el que passava és que un familiar seu li han diagnosticat un problema de cor i que el Barça, abans de jugar el partit, es va assegurar de que no fos hereditari. Llavors li van sotmetre a proves mèdiques, sembla que els resultats sortits positius i que Joao Cancelo està lliure de qualsevol problema cardíac, però bé, sí, és una situació una mica així sensible, delicada, que vam prevenir. Hem tingut malauradament altres casos de malalties així, com per exemple Iker Casillas i Sergio Agüero, que els van obligar a retirar-se als terrenys de joc. Llavors està bé que es prenguin una mica en aquesta situació una mica de cautela, però abans del partit va sorprendre aquesta caiguda de Joao Cancelo quan pocs dies abans havia sigut titular, per exemple, al partit de Champions. Com es va caure Cancelo, el va substituir Héctor Fort, que és, com sabeu, un canterà que ha aparegut en diverses ocasions en aquesta temporada, especialment a Copa del Rei, a partits amb equips de divisions inferiors, com per exemple el Barbastro, va aparèixer, per exemple, Héctor Fort, i la veritat és que va fer un bon partit, va jugar prou bé i és un dels altres canterans que està destacant en aquest inici de temporada, que sabem que el Barça està tirant una miqueta més de la cantera del que és habitual. I a banda, les molèsties de Christensen durant l'escalfament van provocar que Fermín sortís de titular conformant la segona alineació, que era una mica... A veure, al mig del camp, a principi de temporada, jo m'hagués espantat. T'ho arriben a dir veient això, m'hagués espantat moltíssim. No sabia ni qui era Fermín, llavors m'hagués espantat. Però tenim els tres a dalt, que són Joao Félix per l'esquerra, Lewandowski i Rafinha a la dreta, al mig Sergi Roberto, Gundogan i Fermín, i la línia de 4 al darrere, Héctor Fort a la lateral esquerra, Pau Cubarsí, Araujo, Jules Koundé a la dreta i a la porteria Marc-André ter Stegen. És que la baixa de Christensen és sensible, perquè ara sobretot que estava jugant també allà a aquella posició. Sí, que s'havia fet un joc, com hem dit moltes vegades, amb aquest pivot del Barça, traient-li el lloc natural, entenem, a Oriol Romeu, que era el fitxatge que en principi va venir per cobrir aquesta posició. Sembla que ara mateix no està cobrint gaire cosa, l'home, la banqueta, està cobrint la banqueta. Tu ets fan, d'Oriol Romeu? A mi Oriol Romeu em fa gràcia, em cau bé, no em cau malament, em fa gràcia. Jo quan surt al camp, bueno, no sempre, perquè t'haig de dir que l'altre dia a l'eliminatori de Champions vaig patir quan vaig veure que anaven corrent a la banqueta a través del peto Sergi Roberto i Oriol Romeu, que quasi em dona alguna cosa allà mateix. Normal. Però bé, sembla que està ja... En les últimes. Està en la rampa de salida, Oriol Romeu, jo crec, perquè juga aquests minuts, els últims 15-20 minuts. I Christensen havia ocupat aquesta posició davant també de les moltes baixes que tenien al mig del camp. I, per altra banda, s'ha premiat a Sergi Roberto per als grans minuts que va fer precisament contra el Nàpols a Champions. Sabem que, per exemple, va aconseguir l'assistència a l'últim gol de Lewandowski. De nou, va deixar bon partit, sembla que està rendint a bon nivell actualment, esperem que segueixi així. I aquí pel xat em pregunta l'Àlex, precisament, Pere Milla o Oriol Romeu, perdó. Cada qual més toia, Tu qui diries? Enzo Prime. Enzo Prime. Són dos futbolistes que no tenen el títol perquè, no sé, mira, perquè estan als equips. No, home, no, Oriol... A veure, actualment... Actualment sí, però Oriol Romeu... Tu creus que és millor que Pere Milla? Home, òbviament. Que sí. A veure, ha jugat a equips de més renom que Pere Milla. Perdona, està l'Espanyol Pere Milla, Bueno. Oriol Romeu ha jugat a Chelsea, Southampton, Girona i Barça. Bueno, Pere Milla... Pere Milla, Elche i abans no sé què venia. No, jo tampoc. Elche i Espanyol. Bueno. Però dos jugadors que ara mateix no són els imprescindibles a l'equip, podem dir així. Què prefieres? Jo em quedo amb Oriol Romeu, jo barro per a casa. Jo em quedo amb Oriol Romeu també, la veritat. Sí? Home, m'estranyaria que escollissis a Pere Milla després de
No, però bueno, després ho parlarem, que va fer una... Va fer una acció important l'altre dia, que és un gol, pràcticament. Clau. No és la seva posició, no? O sigui, no va actuar l'era que li tocava a ell per posició natural, no? Bueno, però compta igual. Sí, compta igual, va evitar. Bueno, ja ho diràs tu. Després, Koundé, un altre dels homes que hem parlat molt d'ells durant tota la temporada i em torno a tirar flors, ho dic cada dia. Sí, cada programa ho dius, mai està de més, m'agrada. Des que juga a lateral dret ha millorat moltíssim. Evidentment, la seva posició natural i preferida és el centre de la defensa, però pel que sigui, doncs, quan al principi de temporada de jugar allà doncs, no va acabar de funcionar la cosa. Vam veure, per exemple, el desastre de partit que va fer a la final de la Supercopa contra el Madrid, que 2 gols, sap greu dir-ho, però pràcticament són culpa seva. Sí. Un d'ells menjant-se... Bueno, o sigui, tallant el fora de joc, diguéssim, o sigui, no sortint a la línia de fora de joc, i sembla que ara el lateral dret doncs, ha trobat la seva posició. Crec que ell també ja s'ha resignat a ocupar aquesta posició perquè veu que potser doncs, té millors resultats que el centre de defensa, tot i que haurem de veure si l'any que ve doncs, s'aposta per un altre cop al mig, tot i que veient com està la cosa no ho crec. Clar, i té menys competència el lateral dret. Clar, és que el lateral dret és la posició... O sigui, és clau perquè no hi ha ningú, és una posició coixa. Clar. Llavors... Hi ha Cancelo, però... Clar, està Cancelo a l'esquerra, però... Ara que Valde ha marxat, bueno, està lesionat. Bé, doncs ara seguim repassant la defensa i tenim a Pau Covarsí, que jo crec que és l'home de les últimes setmanes, sobretot a partir de l'eliminatòria de Champions, i segueix deixant actuacions cada vegada més increïbles, demostrant també una enorme precisió en la passada, amb un 94,8% d'encert, que es diu aviat i a Barcent central, i a part és un central que no juga, diguéssim, només pilotes en curs, sinó que també fa desplaçaments en llarg doncs, molt interessants i de gran nivell. A més, evidentment, la seva gran aportació en defensa, i per mi, parlant de que Koundé va actuar millor a la dreta, per mi la parella centrals haurien de ser ell i Ronald Araujo, que és el que està sent fins ara. Bueno, jo també ho crec, Sí. És que Araujo també aquesta temporada ha tingut un nivell una mica qüestionable. Crec que estan tots anant cap a dalt ja, En plan, també Koundé, Araujo està més seriós i més fort a darrere. També va arrossegar problemes físics, que jo crec que potser a principi de temporada el tenien més marmat. Ara sembla que està retornant al seu nivell. I jo crec que, no vull agafar-ho, però la defensa del Barça està al millor nivell de tota la temporada. Home, deixar una porteria 0 contra l'Atleti, al seu camp és difícil, Sí, és molt complicat i per això et dic que jo crec que ara mateix és el millor moment coral, també et diria, coral de tot l'equip del Barça, i sobretot a nivell defensiu, que sabíem que era una de les febleses més evidents d'aquest equip al llarg de la temporada, doncs també. Jo crec que ho has agafat perquè ara vindrà Mbappé i li farà 4 fills jo et dic una cosa. Araujo, Covarsí... Jo et dic una cosa, jo confio. Confio i bastant. Ahí està. Confio i bastant. Després tornarem, però jo confio i bastant. Tu confia i. Jo confio. No, ja tornarem aquí. Quan guanyem la Champions tornarem aquí. Jo lo dije. T'estàs passant. Jo al gener, a les prediccions, vaig dir que el Barça guanyaria la Champions. Després ja tornarem, ¿vale? Aquí... Quien ríe último, ríe mejor, no? Sí. Bueno, quan ascendeixi l'Espanyol també riuràs. No, això no ho diguis, no ho diguis. Vale. No en parlem. Doncs bé, ara tornem a parlar d'un home del que hem començat a parlar... Bé, quan hem començat a parlar del partit, millor dit, que és Joao Félix, que va tornar a marcar contra l'Atleti, com he dit, com també va fer a la primera volta, com va guanyar per 0 a l'Olímpic de Montjuïc, que sembla que bé, no... ha anat també de més a menys aquesta temporada, però sembla que contra l'Atleti el motiva bastant jugar. Jo crec que és evident que el motiva moltíssim jugar contra l'Atleti, i jo crec que a sobre li mola una mica més si és al Civitas, perquè sabem doncs, aquesta relació una mica tensa que hi ha entre Cholo Simeone i Joao Félix, que ha provocat doncs, aquestes sessions a Chelsea primer i ara al Barça. Haurem de veure, l'altre dia va demanar perdó quan va marcar, tot i que després sí que va celebrar. Tu com creus que acaba el culebrón aquest de Joao Félix? Què passarà a l'estiu? No sé, però l'Atleti si torna... No sé, no crec que torni a l'Atleti. O sigui, crec que tornarà a l'Atleti, però se li buscarà sortida... Sí, clar, però igualment... Sortida immediata. No pots tractar... Si estàs cedit, no pots tractar el teu club així.
Sí, jo crec que és una falta de respecte. Però jo crec que, o sigui, és una falta de respecte, evidentment, perquè encara és jugador del club, però crec que és una relació que està tan trencada que el que està fent és forçar la sortida. O sigui, amb aquestes actituds i amb aquestes declaracions... Sí, ja, però igualment, tu pertanys a aquell club, saps? És que és el mateix que José Lu. A mi José Lu em fa molta ràbia que es consideri al Madrid, saps? Tu veus que fitxaran? Sí. Perquè quan era la clàusula de compra? 3 milions, una castanya, no? Una cosa així. Però igualment, o sigui, és més del Madrid que Ancelotti, home, saps? Evidentment, li va falta temps per sortir corrents quan la va trucar al Madrid. Però fa ràbia que jugadors així es creguin que són del... Si, per exemple, Joao Félix, que es cregui que és del Barça, quan no pertany ell a l'Atlètic de Madrid i José Lu pertany a l'Espanyol, saps? És el que em fa ràbia a mi. Sí, però jo crec que els dos casos són una mica el que t'he dit, de que són jugadors que estan buscant forçar la sortida. José Lu, evidentment, jo crec que ha vist l'oportunitat de la seva vida. Sí, òbviament, jugant a Champions. Exacte. I sent davanter a priori titular del Madrid, no del tot, ho va començar sent, però és l'únic davanter pur que té el Madrid ara mateix. Jo crec que, evidentment, doncs, era una oportunitat que havia d'agafar, perquè... Sí, l'oportunitat. No, sí, se l'entén perfectament. No se li anava a presentar una cosa així mai més. O sigui, dius que en el Madrid i adeu. Però jo crec que la relació és aquesta, no? Que està trencada i el que vol Joao Félix és forçar la sortida el més aviat possible. Veurem com acaba. Jo crec que es parlava que el Barça podia proposar una segona sessió, que no ho veig. Jo tampoc ho crec. I depèn del preu. A mi em sembla un jugador útil, però depèn del preu, evidentment. Vull dir... Per quan el fitxaries, perfectament? 20-30 és la meva forquilla, jo crec, però és que ni de conya l'Atleti te'l va donar per això, perquè li va costar 120, 100 milions, 120. Llavors, clar, això et dic, o sigui, si ara l'Atleti et diu te l'anem per 100 milions, doncs vinga, adeu. Si et diuen 20, que ho dubto moltíssim, doncs sí, em sembla un jugador útil, perquè bàsicament el rol que ha de tenir Joao Félix és el que té ara mateix, que és la sortida a la banqueta, algun partit puntual ser titular. No fa malament, però no em sembla un jugador com per ser titular tota la temporada. No, jo tampoc. Si és que sempre m'ha semblat un jugador molt sobrevalorat a mi. O sigui, és que no té cap posició natural ni... No sé, no li veig utilitat, saps? És que... Digue'm algun que destaqui. Jo crec que és un jugador, és el típic jugador que és una aposta arriscada, perquè va brillar mitja temporada al Benfica i el va fitxar l'Atleti per 120 quilos, quasi aviat. Llavors... és aquesta d'apostes estil Vitor Roque, estil Endrick, estil Vinícius, per exemple. Sí, et surt bé una, saps? No? Que paga 100 milions i pot ser una ganga en el seu moment o pot ser una destrossa. Joao Félix està ahí. Està ahí. No val els 100 milions que es van pagar, 120 milions que es van pagar per ell. No en val ni la meitat. No val ni la meitat. No s'hauria de pagar ni la meitat, però això és una altra cosa. Llavors, entenc que l'Atleti, buscant la venda, doncs busqui recuperar el màxim possible d'aquesta inversió, però ara mateix no crec que Joao Félix valgui la pena pagar tant per ell. No, òbviament que no. És la meva lectura. Jo per Joao Félix no pagaria molt. 20-30 ja em sembla... 30 em sembla massa. 20 em semblaria adequat, perquè és un jugador així com de rotació. Ja més, que és el que demanaran, no ho crec. I ara continuem al mig del camp amb Fermín López, que va ser... Aquesta me l'he guardat jo, criticat durament pel seu partit contra l'Atlètic, perquè a mi em va fer mal, em va molestar que et diguessin. Pel seu partit contra l'Atlètic Club, que sí que és veritat que no va ser gaire destacable, també et dic que va sortir de suplent. Bueno, ja vam parlar una mica de com va ser aquella actuació i com van ser aquelles crítiques que per mi van ser desmesurades, i l'altre dia va tornar a marcar, precisament, com us he dit abans, va sortir substituint a Christensen, que es va caure doncs, a l'escalfament. Va tornar a marcar, com també va fer dimarts passat contra el Nàpols, i ja ha sumat 3 gols a Lliga. Sabem que doncs, no és titular, va sumant minuts però no és del tot titular, surt titular puntualment com va ser aquest cas, i ja porta 6 en totes les competicions. Està bé. Per ser la primera temporada no està gens malament. Sí, per ser un jugador de rotació també. Sí, està bastant bé. Ara, pugem a la línia ofensiva, ja hem parlat de Joao Félix, parlarem ara del Robert Lewandowski, que va marcar un gol i va donar 2 assistències, que és un home que des que Xavi va anunciar que marxava, és Nazario. Sí, s'ha posat les piles. No sé què li ha passat, però està rendint bastant bé, l'altre dia va fer un partidàs, com us dic, doncs evidentment marcar un gol i 2 assistències sobre contra l'Atleti, doncs no fa qualsevol, i és un jugador que ho hem dit moltes vegades, jo crec que l'olfacte golejador el conserva, perquè és bàsicament el que s'ha dedicat tota la seva carrera. És innat, sí. Exacte. Està fent facultats, i també crec que en el Barça en moltes ocasions ha jugat en una posició que no l'afavoria, bastant endarrerit, que a mi no m'acaba d'agradar, però bé, l'altre dia ho va fer prou bé, va aconseguir doncs, això, una aportació
participació en els tres gols del partit. I ara tornem al mig, però no ho he fet tan resalt com esteu veient, anem de dalt i al mig. No I ara parlarem de Gundogan, que jo lo dije, em torno a tirar flors, a mi m'encanta, i sempre que puc me les tiro. Gundogan, que jo l'he defensat des del principi, ara comença a rendir, bueno, ara parlo dels darrers 2 mesos, porta ja temps, sí. darrers 2 o 3 mesos, porta rendint al nivell de jugador d'elit mundial que esperaven quan el van fitxar, i és probablement un dels jugadors més claus i determinants de l'equip en la construcció del joc. Per exemple, l'altre dia el primer gol se l'inventa pràcticament ell, i és aquí li filtra el passe a Lewandowski, que li deixa a Joao Félix al punt de penal. I, a part, jo crec que és l'home que està sostenint aquest mig del camp, que com he dit abans, està patint moltíssimes baixes. Sabem que estan fora Pedri, De Jong, que són dos que en principi han de tornar en breu, s'espera que estiguin contra el PSG, per exemple. Tenim a Gavi fora tota la temporada, i ara també es va caure l'altre dia Christensen. Llavors és bàsicament el jugador, jo crec que el jugador més important d'aquest mig del camp reconstruït que estem veient ara mateix al Barça, i jo crec que ho està fent bastant bé. Home, jo crec que és el jugador que té més qualitat de tot el mig del camp disponible ara mateix segur. Del Barça. Del mig del camp segur. I inclús que estigués tot el mig del camp disponible, que no hi hagués ningú lesionat, sí, potser podria també. ser, home, és el jugador per trajectòria més top que hi ha al mig del camp del Barça, jo diria que fins i tot de l'equip sencer ara mateix, perquè sabem que és un equip bastant jove. Llavors per trajectòria i per carrera i per caché... Bueno, clar, Lewandowski, competint per Lewandowski i Gundogan, jo crec, que són els dos més importants. I ara... Que van compartir equip també al Borussia. Sí, que ja es coneixen, sí. I estan rendint bastant bé, que s'entenen bastant bé. A vegades, me recordo que a principi de temporada se criticava perquè igual s'entenien massa, o buscaven entendre's massa, i Gundogan preferia passar-li les pilotes a Lewandowski que a Lamine. Ara sembla que la cosa està més equilibrada i que ja es porten bé. Es portaven bé segur, però ja m'entens, ja m'enteneu. I precisament Lewandowski i Gundogan són les dues figures, diguéssim, més veteranes de l'equip, com estem dient, i també són les que moltes vegades surten a parlar dels joves i són els encarregats, doncs, diguéssim, de donar-li les lliçons i de corregir-los, que crec que també és necessari en un equip tan jove. I parlant dels joves, precisament, ara parlaré de Lamine Yamal, que se va dosificar un altre partit, que em sembla superadequat, i va sortir al minut 60 per un Rafinha que arrossega molèsties des de fa uns quants partits, quan li van fer el penal al partit contra el Mallorca. I ara, parlant de la defensa i de la porteria, el Barça porta 4 partits seguits deixant la porteria 0 a la Lliga, que són un total de 403 minuts en total, i Ter Stegen, que va ser el titular en aquell partit, va ser crucial quan se'l va exigir, que no va ser tampoc masses ocasions, però quan se li va demanar va estar allà, que també és important, i va protagonitzar una doble parada espectacular als xuts de Marcos Llorente i de Memphis Depay. Jo la vaig veure, em vaig quedar flipant, És increïble, jo la vaig veure en directe, no m'estava creient. Crec que era fora de joc de Memphis o alguna cosa així, però igualment. La primera ja està molt mèrit perquè posa la malla a baix i forta, saps? Sí. I la rebutja més... No, la primera és espectacular perquè la rebutja del xut de Marcos Llorente, que no era un xut suau precisament, i a part hi havia com moltíssima gent a l'àrea, llavors és una parada molt, molt complicada. I, a veure, no és per tirar pals a ningú, però crec que es nota, no?, aquesta tornada de Ter Stegen a la porteria, o almenys aquesta seguretat que transmet. Que Iñaki Peña vam començar molt bé, després... Has començat dient no és per tirar pals a ningú, No, jo allà en el terreno. T'ho recordo, No dic que sigui problema d'Iñaki Peña, també la defensa estava en molt mala situació, però, home... Tot ha canviat. Tot influïa. Ha canviat. A part, Ter Stegen és el capità moltes vegades, perquè Sergi Roberto no és titular. Sí, és un altre... També et dic que com a capità jo tampoc el veig com a capità. Jo sí. No té... Onda que no. Sí que té caràcter, Ter Stegen, sí que té. A mi em sembla capità perfecte. No, capità perfecte, per exemple, era Puyol, saps? Home, a veure, clar. T'estic comparant... Tampoc et passis. No, t'estic comparant amb Puyol amb Ter Stegen, saps? No, sí, de caràcter, però no sé... Puyol és el capità. Posaria abans Araujo que Ter Stegen de capità, però fàcil. Però perquè és central, té aquest... No, però té més garra, més caràcter. A mi Ter Stegen em sembla bé, t'ho diré. Més veterania, també té caràcter, és un dels pilars dels equips, és un... Bueno, no sé ara mateix amb les dades, però jo crec que és el que porta més temps a l'equip. Bueno, tenint el Sergi Roberto, evidentment. Sí. Llavors a mi em sembla adequat. Araujo també, evidentment, m'agrada molt com a capità, ja ho saps, que és el meu jugador preferit. Llavors, evidentment, no diré que no m'agrada com a capità, però a mi Ter Stegen em sembla adequat. Ara parlarem del nostre míster, que és Xavi, que va ser expulsat un altre cop per queixar-se al quart àrbitre. Una mica rigorosa, l'expulsió, em sembla.
Sí que... Que sí que s'ho mereix, tio. S'ho mereix. Xavi és una mica un home que menja molt l'orella. És un bocas. Però l'altre dia no em va No, semblar l'altre com per dia no. expulsar-la. Que deien... Crec que li van dir que va fer molts... com molts gestos, no? Espavientos. Exacte, va fer com molts espavientos i per això el van expulsar. No sé, jo crec que tots els entrenadors fan espavientos. Jo crec que a Xavi ja el tenen fitxat i saben que és un pesau i ja bueno, pues, el fan fora la que poden. Però ja em sembla bé, perquè si no n'abuses, saps? O sigui, jo crec que està bé com avisar-lo una vegada, però tampoc que s'expulsi aquí per la mínima, saps? Però jo crec que ja ve com de lluny, sí, ja arrossega. I en el partit, abans no passa res perquè encara que expulsin el Xavi tenim el club català, que és Óscar Hernández, el germà de Xavi Hernández, que, atenció, té un rècord d'un 100% de victòries. Ojo, ¿Por qué este nombre no sale en la lista de futuros entrenadores? ¿Hansi Flick té 100% de victòries? Home, No, quants ja t'ho dic jo. quants n'has jugat? Això no, aquesta no era la pregunta. Home, sí, clar, Aquesta no era la pregunta. Si n'has jugat 2 i no guanyat 2, molt bé. 4. 4? Home, ja puja la cosa. Un partit és fàcil. 4 bueno, està bé. Ja són 4 més que nosaltres. Home. Datos. Són 4 més que Diego Alonso. Això és veritat, aquesta comparativa és mejor Óscar Hernández que Diego Alonso? Jo us dic jo que sí. Sí, fàcil. Segurament. Diego Alonso hi ha poca gent que sigui pitjor que ell, pobre. Sí. Dramis. Bueno. Tienen ya una competencia ellos dos, pero Diego Alonso sabemos que es el GOAT de esto. I ara sí, en el partit va debutar fins i tot Marc Casador, que és el capità del filial i també va ser dels últims canvis. És un jugador que em sorprèn que hagi trigat tant a debutar, perquè com us dic és capità del Barça Atlètic i a part és migcampista defensiu, que és la posició aquesta que sabem que hi ha coixa. Crec que també el bon rendiment de Christensen ha afavorit que, al revés, ha perjudicat que no hagi debutat abans. Però bé, estava trigant en debutar Marc Casador. Havia debutat a Champions, però li faltava Lliga. Ha debutat a Lliga, exacte. I ara farem un breu repàs a la classificació i ja deixaré que el Reca parli del seu partit. El Barça, com us hem dit abans, és el segon classificat després de que el Girona perdés a domicili contra el Getafe amb un gol de Yeyu Santiago. Yeyu Santiago, que de fet va sortir contra el València. 17 anys o alguna cosa Sí, així. 17 o 18 anys. És bastant jove i ja l'altre dia va marcar el partit contra el Girona. I el Barça, com us dic, és tercer amb el Madrid a 8 punts després de que guanyessin per 2-4 a l'Osasuna, que és un partit que hi ha hagut una miqueta d'embolic, també. Perquè... Sempre, i saps amb qui sempre, no? Amb el Madrid i amb... Amb una persona... Amb una persona que surt de la porta de Superdeporte, moltes vegades. Sempre és el mateix. Perquè, per una banda, el Real Madrid va fer un comunicat, doncs, diguéssim, primer, no me'n recordo ara el nom de l'àrbitre, però que va arbitrar el partit, no me'n recordo qui era, em perdonareu, però primer de tot van fer un comunicat, no sé si era ara mateix, estic perdut, van fer un comunicat criticant a l'àrbitre de que va com obviar de manera intencionada i conscient els insults des de la grada a Vinícius, i per altra banda, evidentment, això ataca a l'afició de l'Osasuna, i l'Osasuna, per la seva banda, ha respost amb un altre comunicat condemnant aquestes afirmacions al Madrid, també llançant bastant pals, perquè hi ha un paràgraf que posa que és obligació dels clubs educar els seus jugadors perquè tinguin respecte pel rival i pels àrbitres. Agraïm palo a ser jugador, a ser jugador, i també doncs, condemnant o defensant-se d'aquesta crítica i al·legant que l'afició de l'Osasuna, que jo crec que l'afició de l'Osasuna de perillosa en té poc. No. Vam estar-hi i no... A veure, que era un partit tampoc de gaire... De transcendència, saps? Però no que no era contra el Zaragoza, que sí que es porten molt malament, ara parlem del Zaragoza, però sabem que Osasuna i Zaragoza es porten molt malament, però no sé, tampoc em sembla... Vull dir, no és el... Desmesurat, no. No és el Metropolitano, no és Mestalla, no és Montjuïc, vull dir, no veig una rivalitat contra el Madrid així com molt forta com per... no sé. A mi em sembla fora de lloc, la veritat. I res, doncs una mica aquí estaria la cosa. Com us he dit abans, l'Atlètic cau a cinquena posició, com esteu veient, darrere l'Atlètic Club, que entra en posicions Champions després de guanyar per 2-0 a l'Alavés, després el segueix la Real en sisena posició, Betis, vuitena posició, València, que està novè, que juga aviat. Aquí l'Àlex em torna a comentar pel xat que a la prèvia de diumenge a Zaragoza es cantava cert càntic que diu todos a una. Sí. I l'equip de què estàvem parlant. I Nananà Osasuna. Sí, exacte.
I tornant a la classificació tenim el Villarreal, ojo, que s'ha recuperat bastant, que va 9è. Van guanyar el València l'altre dia, de fet, que és el seu rival directe, perquè és el que té davant de la classificació, perdó. Getafe, les Palmes, que hem de parlar d'ells molt breument, perquè és un dels equips de relació de la Lliga, això no li treu ningú, estan onzens, que jo crec que no ho esperàvem. Aquest cap de setmana Però història... aquest cap de setmana van fer... No el ridícul, però sí els va tocar el papelón de fer el primer equip al que guanya l'Almeria aquesta temporada, que és aquí l'enhorabona a l'Almeria. Després de batre el rècord de portar més partits sense guanyar... Volien el rècord i ara remuntada. És que això... En Pepe Mel, En Pepe Mel. Te'n recordes que et vaig dir que volia... No, era Pepe... No, No. jo et vaig dir un altre. Tu volies a Gémez. A Paco Gémez, és veritat. No, Pepe Mel, ole Pepe Mel, que està a l'Almeria, i ha guanyat el seu partit. També, com Óscar Hernández, 100% de victòries en Almeria, Sí, clar. se dice pronto. I també després en diré un que té 100% de victòries. Sí. I sembla mentida, però l'Almeria s'ha posat a un punt del Granada, que en porta 14. Però és que els dos estan al Però pou, home, l'Almeria porta fent el Canelo tota la temporada. Canelo. Però perquè n'han empatat molts. Sí, i el Granada també. I el Granada, de fet, també ha fitxat un nou entrenador, a Sandoval, Sí, que ho he vist. això és comèdia perquè és col·laborador... Bueno, va col·laborar en el seu moment al Chiringuito. Ah, sí? Sí, o sigui, el nivell allà baix està por los aires. Imagina't, Sí. Doncs bé, això és tot per avui, del Barça i de la classificació de primera divisió. Hem fet un repasset i ara ja et dono a tu la paraula per parlar del partit de diumenge contra el Zaragoza. Tu que estaves parlant d'un 100% de victòries, un entrenador que té un 100% de victòries i això és un factor... També. És Manolo González. Pregunto el mateix, quants partits? Quants partits porta? Has començat tu amb la pregunteta o te la faig jo? No passa res, deixa-li temps. Porta una Gato, Óscar Hernández porta 4 vegades més victòries que Manolo. Ahí lo dejo. Deixa el cuinar. em porta una. Porta una. Ja en veurem les altres. Victòria important, com hem dit abans. Sí, el partit va començar amb un ambient, com ha dit ja l'Àlex pels comentaris, un ambient una mica caldejat, perquè va haver-hi tensió també, a part entre les dues aficions. Sí, que això va ser després del partit, si no m'equivoco, no? No, abans. Va ser abans, també? Sí. Vale. No dir res. A part entre les dues aficions, va haver-hi també ambient caldejat entre l'afició de l'Espanyol, les dues grades d'animació, entre la curva i la juvenil, que jo això no m'entenc. O sigui, sincerament, crec que no toca, i menys anant a un camp a fora, saps? Clar, és que això és una imatge... És que no pot ser, no xunga. és sèrio. Però bueno, deixem això a part perquè... Sí, anem a l'estrictament esportiu, perquè això no... A la teca. Exacte. A través dels vídeos, a dins del camp sí que es va veure un molt bon ambient, i amb el gol de Puado jo em vaig emocionar perquè vaig sentir la grada de l'Espanyol... Sí, que semblava que estiguéssiu jugant a casa, com si estiguéssim de locals. Sí. O sigui, vaig veure el vídeo i se m'ha posat la pell de gallina sentint la grada cridant gol, saps? Home, és un desplaçament xulo. A Zaragoza, Sí. a part, no està Està gaire... Clar, està relativament a prop, o sigui, és un desplaçament xulo. Entenc que hi ha aquesta mobilització, a part el moment de la temporada que és, nou entrenador, necessitat de guanyar... Sí. Tot sumava per anar-hi. Tot sumava, exacte. Bueno, vam començar amb un 4-4-2, que ja va ser el primer canvi que va haver-hi. Rocoso, 4-4-2, Rocoso. Bueno, deixa el Cocinar, també. deixa el cocinar, exacte. Que hi ha molta diferència perquè amb Dramis jugàvem amb 3 centrals, per exemple, i Omar, per exemple, estava com de carriler, més aviat. Sí. I ara m'agrada perquè tots els jugadors juguen a la seva posició natural, saps? Clar, que és una cosa que és important. Òbviament, Puado de davanter, Cabrera de central i no de lateral allà perdut, que em diràs tu, Cabrera, quan has jugat de lateral, i la profunditat que aporta ell. És que Cabrera, el problema que tens perquè jugui de lateral és que corre cap enrere. Llavors, està complicat cobrir els espais. També tens a Keidi i Omar, que segueixen també jugant a la seva posició natural, i jo crec que això, que tots els jugadors estiguin contents amb la posició que els hi toca, ja és important, saps? Sí, home. És que jo crec que és un és bàsic. normal. És un bàsic. O sigui, em sorprèn que estiguem a aquestes alçades de la temporada parlant de que estem contents que la gent jugui on toca. Pues Ramis no ho entenia, això. I ho enteníem els 20.000 que anàvem al camp cada cap de setmana, però Ramis no ho entenia. Misterios de la vida. No s'entendrà mai. El partit va començar amb un minut 7, que Puado va marcar un golaç. Sí, molt bona jugada. Des de darrere, Joan Garcia filtra un passe a Omar, Omar busca Braithwaite enmig, i al mig Braithwaite canvia d'orientació
i Brian Olivan fa una de les seves assistències perquè Puado marqui, que no ho va celebrar, perquè recordem el seu passat a Saragossa, però que això, que es va sentir tota la grada allà com cridava el gol, i jo vaig flipar. I això, l'assistència a Brian, jo crec que... Molt bona assistència, de fet, Sí. Molt bona pilota. Molt bona pilota. Molt bona pilota, sí. Jo crec que és important que recuperi el nivell, que bueno, va ser canviat, no sé si és perquè tenia alguna molèstia, però l'any passat també recordo que era el màxim assistent, juraria. Molt bé, doncs abans de seguir presentaré el nostre convidat, Guillem Borràs. Què tal, Guillem? Com estàs? Bé, molt bé, molt content d'estar aquí. Abans de res, disculpar-me davant de tota l'audiència. Hi ha hagut un problema meu. Problema tècnic. Sí, no, una confusió. I bé, us venia escoltant mentre estava de camí. Pensava que no passaria, perquè pensava que estaria aquí des de l'inici, però hi ha hagut una confusió horària, així que ja em comprometo a repetir els cops que facin falta per compensar això. La propera a l'hora, no passa res, Sí, la veritat és que sí. Vale, abans de... Bueno, estàvem parlant de l'Espanyol, que ara està parlant el Reca. Us venia escoltant, sí. Abans de tot, si et sembla, Reca, m'agradaria que presentessis tu una mica a què et dediques, bueno, es parles també perquè et dediques a les xarxes, o sigui, parla una mica de tu. Bueno, bé, en aquest cas el Pau em coneix bé, sí que hem compartit més espais. No, jo sóc un jove periodista esportiu es podria dir, tot i que periodista en general. Actualment em dedico doncs, més internament al món de l'esport, a la cobertura del Barça principalment. Se'm nota, els qui em veieu sí que se'm nota, no? Sí. I bé, estic a mitjans digitals cobrint l'actualitat del Futbol Club Barcelona i intentant fer camí, a poc. Acaba de començar i seria una mica, si fem un paral·lelisme amb el Barça, doncs un dels joves que acaba de debutar, no? I ara l'objectiu és mantenir-se al primer equip, però bé, molt content, sí, molt actiu en el món de les xarxes, així que bé, on pugui parlar, jo sempre disposat. Molt bé. Doncs ara, si et sembla, Reca, continua amb l'Espanyol. I ara com continuo amb l'Espanyol? Si estic aquí rodejats de dos amb samarretes blaugranes. No, perdona, jo porto la Levante. Sí, però és blaugrana igualment. M'he camuflat. Queda malament. Segueix, no passa res. Bueno, em va agradar molt perquè es va veure una primera part molt diferent a les que es veia amb Ramis, per exemple. Perquè es va veure un equip amb intensitat i sí que la segona part es va afluixar, però jo crec que és perquè els jugadors no estan acostumats a mantenir aquesta intensitat durant tot el partit, saps? O sigui, abans corríem d'esquenes, ara intentem córrer cap endavant i m'agrada aquest caràcter que imposa Manolo, no? Es nota que ha canviat l'entrenador i que hi ha un altre caràcter al vestuari, sobretot, jo crec. I que és de barro, saps? Sí. L'Àlex se'ns queixa al xat de Twitch que hi ha molt blaugrana. És que és això, avui hauria d'haver vingut l'Àlex hauria d'haver vingut avui a fer un debat a 4. Jo haig de dir que he estat a punt de no... perquè això és anar a la segura, vaja, venim amb aquesta samarreta, però he pensat, com que també, malauradament, el món de les xarxes després et treuen imatges i te les modifiquen, te les tergiversen, no me la jugaré, vindré amb la samarreta del Barça i així és aposta segura. Però sí, és veritat que podria haver estat una mica més original. No, el Reca i jo tindrem problemes perquè cada dia venem amb una diria que la tonalitat és exactament la mateixa. La meva samarreta, la d'aquesta temporada amb la del Levante que portes, Pau, és igual. És la mateixa. El Reca i jo tindrem problemes amb les samarretes perquè cada dia veiem una diferent. Del Barça i l'Espanyol, per sort, no. I del Madrid tampoc ens veuran. Però de la resta... Crec que ja se m'han acabat els programes, No tens més samarretes? Crec que no. Per la propera m'has de dir un color que no pugui utilitzar o m'has d'obligar a vestir d'un color. Tampoc és que tingui jo aquí una supercol·lecció, però... Em passaràs tu la teva col·lecció i a partir d'allà jo et dic. Vinga, va, em sembla bé. Per quina portes? Em sembla bé. Doncs segueix tu, Reca, acaba. Bueno, em va agradar molt el partit de Grajera, Aguado i Cabrera,
que són 3 jugadors que amb Luis García sí que tenien molt bon nivell, Cabrera sí que la pilota és més limitadet, pobre, Sí, però esperem... però fa uns saques de banda molt interessants, Cabrera. Sí, bé. Per buscar alguna positiu. Tot sigui això, no? Esperem que aquests 3 recuperin el nivell perquè jo crec que cada jugador és important que tingui el màxim nivell, sobretot en aquest tram de la temporada que és clau. I també m'agrada molt Joan García, Sí. que s'està guanyant la plaça, i jo crec que si Pacheco acaba de recuperar-se, jo crec que seguirà apostant per Joan García. Sí, tu creus? I jo també ho faria, perquè és un porter que... Bueno, És està que- rendint bé. Sí, Està rendint bé. i a part que nosaltres ara que tenim un entrenador de casa, Sí. jo crec que tirarà cap a casa. Bueno, saps? precisament el que demanaven a Ramis era que apostés per gent de casa. Manolo Fernández més de casa no pot ser. Llavors haurem de veure si també li dona continuïtat a aquests jugadors, com per exemple Ian Forns, Joan García. Haurem de veure si també aposta una mica per la cantera. A mi em va agradar molt una imatge que vaig veure de Manolo González plorant. És el d'ahir Fernández, crec, el- És un desastre. Si no m'aclareixo entre Ai, Fernández i González. Manolo Perdó, González. perdó. Manolo González. Manolo González al final del partit plorant Sí. després de guanyar el partit. Home, sí. ha arribat en una situació de molta pressió també, Manolo? Perquè Sí, clar, però estan ell, clavos com ell estava. plora perquè ho sent. I l'altre era un home apàtic que el veies que no sentia res, saps? Sí, són caràcters diferents. No, Banquem més a Manolo, jo crec. no cal que ho juris, jo banco la Manoleta, I ara què teniu després? Bueno, em va fer mal també la baixada de Braithwaite. Ah, sí, baixa important, no sé per quant té. Ostres, ja ni me'n recordava d'aquest home. Doncs allà està, sent pitxitxi Allà de, està, no? de Sí, segona, sí. sí. I té per 2 o 4 setmanes, que potser Bueno. es perd el partit contra el Leganés, Puh. que aquí aviso que potser vaig a Leganés. Sí, és veritat, potser vas a Leganés. Estem Fent parlant. un tour. Crec que serà un tour que el Reca farà... no sé si el farà sol o tens No, planejat... Està planejat Està coberta? amb l'Àlex mateix. Està cobert, vale. Sí. Doncs Àlex i Reca, l'Àlex que és un, quarta pota pràcticament del programa, Sí. amb perdó del Yuri, doncs si vosaltres ja us fareu el vostre contingut pel derbi, ja l'Àlex el fitxarem d'interino. Sí, ja vindrà. Vale. Doncs això deixeu vosaltres, això. Bueno, i jo crec que amb l'últim cap de setmana, amb l'últim partit, s'ha recuperat la il·lusió i aquest cap de setmana que juguem contra el Tenerife s'enfronta d'una manera diferent. Molta més il·lusió, optimisme i amb moltes més ganes. Home, sí, a part, la sensació que va donar o la imatge que va donar l'afició de l'Espanyol amb el desplaçament que va haver-hi a Zaragoza era precisament de creure en l'equip, en el projecte i sobretot amb Manolo, que jo crec que ha caigut de peu dins de l'afició. Té un 100% de victòries, 100% de victòries, igual que Òscar Hernández, no, Guillem? Sí, això ho he escoltat que ho comentàveu. Bé, veurem perquè segons com fins i tot es planta al Bernabéu i haurem de ferrar-nos És veritat. Òscar Hernández. Sí, sembla que en aquest sentit tenen les coses clares, qui s'encarrega de posar sancions i aquestes coses. Sí. Bueno, palo a la federació, eh? Bueno, no, jo només parlo pel que veig. Doncs ara, si vols, fem un... O sigui, sé que tallem el joc, però com el Guillem no ha pogut estar al partit del Barça, que li deixaré que faci la seva valoració i deixarem el joc per un altre dia. Llavors, si vols, fem un repàs a la classificació de segona, que sabem que també cada jornada s'ha de repassar perquè hi ha canvis. Sí. Llavors, deixaré que parlis tu d'això. Sabem que l'Espanyol està tercer. Hi ha l'Elche deixant en ridícul en segona posició, l'Eganés que segueix primer, i després hi ha hagut ball de posicions a les altres places. Ja tornarem a mirar les prediccions perquè no sé si te'n recordes, però jo vaig posar com a pitjor entrenador a Ramis i tu vas Sí. posar pitjor entrenador BKCC i té tota la pinta que No, per això dic lo de l'Elche, que BKCC s'ha proposat deixar-me en ridícul perquè anava 12è quan ho vaig dir, ara va segon, Sí. i sembla que ha agafat bona dinàmica. Llavors, L'equip amb millor dinàmica de segona, després tenim a quart a l'Eibar, 5 l'Sporting, 6è al Burgos, que va perdre, va empatar, no va guanyar, no en segur, tinc- no en no va tinc guanyar idea. segur. Després tenim el Valladolid, que va perdre, això sí, contra el Racing de Ferrol, l'Oviedo, el Club de Ferrol i el Racing en desena posició. El Levante segueix 11è, després va guanyar contra l'Sporting, però a partir d'allà no... Només va guanyar quan hi vam anar nosaltres, El talismán del Levante, Sí, aquí sí. estamos. Llavors, Guillem, si et sembla, tornem al partit del Barça i deixaré que facis tu una mica de valoració. Bé, jo crec que és el millor partit en molt de temps, no?, del Barça. Et venia escoltant que el repassaves, Pau, i molt a la línia del que comentaves, crec que has destacat el més destacable, valgui la redundància. La veritat és que va donar molt bones sensacions l'equip de Xavi, tant a nivell col·lectiu com a nivell individual, la sensació de que jugadors que estaven per sota del seu nivell, mica en mica el van recuperant.
I jo crec que el símptoma més clar de que es veu una millora i de que el Barça va cap amunt és que ha arribat aquesta aturada de seleccions i quasi que la lamentem més que la celebrem, no? Que durant tota la temporada era una mica al contrari. Desitjàvem que arribessin les aturades per veure si un cop tornaves el Barça era capaç d'haver canviat una mica la dinàmica i ara és al revés, ara tenim la por d'alguna manera, no?, de que aquestes sensacions es mantinguin, que no hi hagi cap lesió tampoc a l'aturada i que al final doncs, l'equip pugui seguir en aquesta bona dinàmica que jo crec que va començar amb el partit de Nàpols. Crec que va ser un punt d'inflexió, tot i ser un empat, el bon partit que va fer l'equip a domicili, en un escenari d'exigència, tot i que el Nàpols no passava pel seu millor moment, i a partir d'aleshores doncs, a la Lliga ha anat millorant. Jo crec que el canvi també de Xavi amb la figura de Christensen al pivot va ajudar a donar molt d'equilibri a l'equip, però és veritat que l'altre dia, per exemple, el Metropolitano no va jugar Christensen, i tot i així l'equip, els jugadors van continuar amb aquest pas endavant i amb aquesta estructura sòlida, no? Que el Barça durant molts trams de la temporada s'ha notat un equip trencat i ara dona la sensació doncs, sí que per fi els jugadors creuen en la idea de l'entrenador, que entenen els conceptes que vol Xavi que es transmetin al camp i a més aquest punt de sort que no havia tingut o que semblava impossible, no? Com per exemple que tingui una ocasió clara al rival i no la marqui i després tu les dos que tens les marquis, o que doncs bé, més enllà de les lesions, que a veure si per fi ara comencem ja en aquest tram final de temporada no n'hi ha tantes. Pinta malament això. Sí, però bueno, més enllà d'això, doncs aquests moments de partit, no?, que semblava que al Barça tot li sortia a creu, doncs mica en mica li van sortint cara. I ja dic, jo crec que també doncs, parla molt bé del pas endavant de jugadors, i ja no només els joves, com Lamine, com Pau Cubarsí, que al final estan sent com la revelació i a qui tothom s'agafa com a il·lusió. Crec que també hem de parlar del pas endavant de Koundé, de Lewandowski. Gundogan segueix a un nivell per mi espectacular. Ja segurament era injusta la crítica que havia rebut durant molts trams de la temporada, però en els darrers partits, sense Pedri i Frenkie, és el jugador que està sostenint al mig del camp. Sí, totalment. Així que crec que molt bones sensacions, sí. I ara volia fer una pregunta a tu, que sé que ets bastant pro Xavi. Creus que s'ha sigut injust amb ell? Clar, depèn de com ho miris. Jo crec que en línia general sí, per la situació en la que està Xavi. O sigui, jo et diria que, clar, al final, quan parles qui ha estat injust? El club, l'afició, els mitjans de comunicació. Jo crec que en línia general s'ha estat injust amb Xavi o no s'ha sabut valorar prou la feina que havia fet Xavi al Barça. El meu punt de vista, Jo crec que Xavi va arribar en una situació extremadament complicada. L'equip novè a la jornada 10 quan marxa Koeman, però diria que és a la jornada 12 que ha arribat Xavi. Estic tirant molt enrere, però és que realment és per posar en valor la feina que va fer. Va pujar l'equip fins a la segona plaça, fent un segon tram de Lliga espectacular, amb jugadors que ni molt menys són del nivell que hi ha ara mateix, jugadors d'un perfil molt més baix. La temporada passada es va guanyar una Lliga que, tot i que és cert que potser no arribant al punt de constància o d'excel·lència en el joc que s'esperava, doncs es va guanyar amb un joc sòlid, amb partits bons, i bé, crec que té molt de mèrit el fet de guanyar una Lliga després d'on venies i sense Messi, que ho hem de tenir molt en compte també això. I aquesta temporada, per diversos factors, jo crec que no tots depenien de l'entrenador, l'equip ha donat un pas enrere, però ara s'està veient que aquest pas enrere ha servit realment, o dona la sensació que pot servir per donar un pas encara més cap endavant, no? Perquè al final en el futbol són dinàmiques. I jo crec que fruit de que el Barça venia d'unes temporades molt dolentes, des de l'entorn, perquè és que tampoc et voldria dir des de l'afició, des dels mitjans, jo crec que tot és l'entorn barcelonista, no s'ha sabut tenir la paciència i s'ha extremat, no, el nivell de preocupació amb un equip que és veritat que la Lliga s'ha anat despenjant del Madrid, però tampoc parlem d'una quantitat de punts boja. O sigui, el Madrid ha estat temporades a 12-15 punts del Barça i no he vist l'alarmisme que s'ha generat aquí a Barcelona. I després a la Champions la realitat és que amb menys o menys brillantor l'equip s'ha plantat als quarts de final de la Champions. Aleshores, per mi sí que s'ha estat injust i no s'ha sabut valorar. I ja dic, més enllà d'una qüestió del resultat, perquè a nivell de joc jo crec que també no és tan dolent l'evolució futbolística del Barça de Xavi com s'ha dit en alguns casos, i el més important, a mi no em pots dir que la temporada, per exemple, és d'involució, quan estem veient que estan apareixent figures com Lamine Yamal, com Pau Cubarsí, que se suposa que són el futur del Barça. Aleshores, jo la involució que s'ha intentat vendre des d'alguns llocs no la veig, i per això crec que sí, que s'ha estat injust amb Xavi. I ara ja, per acabar, faig dues preguntes. Una és una pregunta i l'altra és que m'expliquis tu una coseta. La primera, la important, hi ha Lliga, sí o no?
Mira, jo crec que si el Barça guanya Sant Mamés fa 2 setmanes hi havia Lliga i crec que a Madrid s'haguessin posat molt nerviosos i estaríem parlant fins i tot de que la distància seria menys. Jo crec que ara per ara no hi ha Lliga. Jo crec que no. Jo crec que l'avantatge de 8 punts a falta de 9 jornades és pràcticament insalvable, a més veient el que s'està veient, que el Madrid ni perd ni li deixaran perdre punts. I clar, el que sí és veritat que si arriba el Barça, per exemple, a 6 punts... Jo crec que la clau està, si arriba el Barça a 6 punts al Bernabéu, evidentment amb l'opció de guanyar el Clàssic, crec que hi ha Lliga. Sí. Mentre la distància segueixi sent de 8, si el Barça arriba a 8 al Bernabéu, perquè clar, el Madrid perd el Clàssic però segueixen 105 punts, amb molt poques jornades, jo crec que no hi ha Lliga, la meva opinió. És complicat. És molt complicat. Però bé, mai se sap, Sí, exacte. De més estranyes n'hem vist. Però és tant molt difícil. sigui és molt difícil veient-ho quan l'Almeria es planta al Bernabéu i passa el que passa. Allà hi va palo, És molt complicat plantejar-se aquella Lliga. No, clar, però és que s'ha de dir, Pau, perquè si no aquí al final semblem il·lusos. No. Sí, d'això en parlarem més endavant, també. Jo crec que tant pel Barça com pel Madrid sempre hi ha hagut més... Bueno, jo crec que no. Jo crec que és el discurs fàcil i el que es ven des de la meseta i molta gent compra, però jo crec que no. Jo crec que hi ha un agravari comparatiu molt fort. Em prepararé un dia amb totes les... Sí, quan vingui el Guillem, el programa sencer ens hem de preparar... Bueno, serà monotema, jo crec, amb el Guillem. I l'últim... I Xavi també, Xavi també. Xavi també és un tema, és un melón. I l'últim volia que em fessis una mica a punts, hem parlat d'ell, de Marc Caçador, que sé que tu has seguit bastant al Barça Atlètic, que em diguessis, doncs res, perfil de jugador, si l'has amb possibilitats al primer equip del Barça... Sí, mira, l'any passat, Xavi, quan Marc Caçador no estava ni molt menys tan a l'aparador com ara, no? I doncs era la seva primera temporada al filial amb consistència, havia entrat a alguna convocatòria del primer equip. Xavi li van preguntar una roda de premsa i el va definir com un jugador, més enllà de termes futbolístics, va dir que era un jugador amb ànima. No va parlar de les seves característiques tant a nivell posicional, a nivell tècnic, sinó que el va definir com un jugador amb ànima. I per mi sembla... Bé, és una mica la comparació amb Gavi, no? En el sentit d'un jugador sacrificat pel seu equip i que sempre és el primer. Aquesta temporada és el capità del filial i la veritat és que està fent molt bona temporada, tot i estar entre el primer equip i el filial, que hi ha hagut caps de setmana que el pobre s'ha quedat sense jugar. Jo crec que és un jugador que el primer que s'ha de destacar és el seu sacrifici pel Barça, porta molts anys al futbol base i ara ha tingut l'oportunitat al primer equip, que és veritat que ha trigat en arribar a la Lliga, per mi hauria d'haver arribat abans, tenint en compte les baixes que hi havia. I després, si parlem futbolísticament, a nivell tècnic, és un jugador que no té res d'envejar a migcampistes que han aparegut de la Masia amb nivell. Òbviament estaria un nivell per sota de futbolistes com Pedri, de futbolistes, doncs, fins i tot Gavi, que crec que tècnicament és millor que Marc Caçador, però és un futbolista que no té problemes a l'hora de prendre bones decisions al camp, s'orienta bé, té bona primera passada, també sap aguantar la pilota, juga normalment a la posició de pivot, però és veritat que també fins i tot la seva polivalència li permet a vegades jugar de lateral. A mi em recorda una mica Kimmich en aquest sentit, aquest jugador mig-centre defensiu que pot ubicar-se al lateral perquè té, tot i que no és molt alt i no té molta envergadura, sí que té bona cursa i és un jugador que pot estar amunt i avall donant el partit. I després sense complexes a l'hora de defensar a nivell ja et dic, d'entrega. A mi en aquest sentit em recorda fins i tot una mica Gavi. A mi és un jugador que m'agrada molt. Si tindrà oportunitats on al Barça és complicat, perquè és una posició... Sí, és una altra... Sí, és una posició que està molt plena, sí. Doncs bé, només a dir que sabem que aquí els jugadors amb garra i amb intensitat m'agraden molt. L'exemple és Fermín i també, evidentment, Gavi, com has dit tu. Però bé, no ens queda temps per més. Amb el Guillem ens quedem amb temes per la propera que vinguis a la recàmera. Quan vulguis, Pau, ja saps que estic aquí a les 6 de la tarda. Abans, de fet, abans. Estaré aquí abans, amb temps, perquè de fet m'ha fet ràbia, perquè venia confiat que arribava amb temps i... No, sort que has vingut amb temps, encara donat temps de participar. Sí. Doncs bé, Guillem, t'agraïm que hagis vingut aquesta estona amb nosaltres, t'esperem per la propera ocasió. Totalment, jo també. Moltes gràcies. I Reca, a tu, com sempre, gràcies per un dia més. Ens veiem la setmana que ve. I a qui ens veu i ens escolta, també el mateix. Ens veiem la setmana que ve a les 6 de la tarda, de 6 a 7 de la tarda, aquí a la Marina FM.